gent, que hi ha algú per aquí connectat o què? Com esteu? Vinga, vinga, que ja el tenim això, eh? Hòstia, tu, 60 persones en tan sols segons. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Bueno, estem anant cap al primer lloc, vale? No puc anunciar on és, però hi estem arribant, vale? Sentiu molt soroll, sí, perquè hem engegat el grup electrogen i a més el soroll del motor del cotxe, la qual, doncs, és una mica complicat, eh? Mireu quin muntatge. Vale, la que se va liar hoy, ja veuràs. Bueno, ja m'estem fent una rotonda. Hem tingut un problema amb un altaveu que no el puc lligar bé i anem molt a poc, que no se'ns tombi. I no puc dir la ruta, anireu veient els llocs on soc, vale? Però no puc dir cap a on aniré, vale? És a dir, que tothom pendent i tothom atent perquè la cosa està interessant, vale? Ja veureu per les imatges per allà on estic passant, sí? I llavors anireu entenent quins són els llocs on anem parant, vale? A veure, atenció, atenció, que fem una altra rotonda. Feu una altra rotonda aquí. Hem d'agafar el teu amb la mà perquè no l'hem pogut lligar bé amb les presses. Ara ho repassarem, tot això. I a tope, a dar-lo todo. Agrair al Carnaval de Solsona que em van deixar el grup electrogen per poder fer aquesta actuació i res, gràcies. Junta. Vinga, vinga, estem ja quasi bé arribant, eh? Passa que anem molt a poc, ja et dic, perquè tenim un muntatge una mica delicat, eh? Ui, bueno, cap problema, tot això controlat, eh? Vinga, bona tarda, Núria, bona tarda, Montse, bona tarda, Isabel Sabata, l'Aina Salvador, la Roser Gené, que l'he vist abans. Molt bé. Doncs vinga, sembla que arribin els Reis, tu. Fa una gràcia, això? Mare meva. Déu n'hi deu. Déu n'hi deu. I tenim allà la fotògrafa que ens espera, que ha volgut col·laborar també amb el directe, vale? Mira, si de cas fica el de cap aquí, d'alguna manera que es pugui. Sí. I això, vale? Fica primera. Molt bé, doncs bueno, ara mateix ens trobem a davant de l'hospital, davant del centre sanitari del Solsonès, on començarem l'actuació, vale? Des d'aquí, aviam si em senten els sanitaris i surten aquí a fora mantenint distància, si algú doncs està per aquí al carrer i em manté, oita, oita, ei! Gràcies! Mira, hi ha gent que m'ha vist arribar i ja estan aquí atents. A veure si ho podem posar bé, això. A veure si us podem fer sortir els sanitaris, que a més els hi dedicarem una cançó ben xula, eh? Doncs vinga, som-hi. No tinc aigua! Ens hem deixat l'aigua, si algú està per aquí i va passejar i té una aigua, que me la passi, eh? Vinga, va, doncs... Bueno, molt bona tarda, Solsona, com estem? Com va això? Com esteu aquí als balcons? Bueno, és la primera actuació que faig gairebé sense públic. M'agradaria molt si algú sanitari poguéssiu sortir aquí fora, tinc alguna cançó per vosaltres. I serà tot un honor començar aquesta actuació confinada pels carrers de Solsona amb vosaltres. Els que ens esteu aquí als balcons, podeu tornar a aplaudir, sisplau, els sanitaris, ara que estan aquí fora. Vinga, va, tothom aplaudint els sanitaris. Estem connectats en directe a través d'Instagram, també. A veure si ho podem veure bé, això. Ale, perfecte. Se'm sent bé des d'aquí? Suposo que sí, eh? Us sentireu una mica fort perquè esteu just a davant dels altaveus, eh? Com podeu veure, aquí tenim els altaveus. I jo estic aquí, d'acord? Doncs vinga. Estic trist i els ànims tinc per terra. Quan no he previst que el cor em tracti així, jo vull sentir la força que tu em dones
i que estem junts tota l'eternitat. Em dones força per superar els obstacles. Em dones força per creuar l'oceà. La força que tu em dones força, per sempre et vull amb mi. Quan estic trist i els ànims tinc per terra, quan no he previst que el cor em tracti així, jo vull sentir la força que tu em dones i que estem junts fins que arribi la nit. Em dones força per superar els obstacles. Em dones força per creure. Em dones força, per sempre et vull amb mi. Em dones força per superar els obstacles. Em dones força per creuar l'oceà. Vull sentir la força que i que estem junts tota l'eternitat. Em dones força, per sempre et vull amb mi. Aquest aplaudiment jo crec que hauria de ser per vosaltres. Moltes gràcies per tot el que heu fet per nosaltres, família del centre sanitari. Amb els nervis ja em costen les paraules i espero doncs que aquesta cançó us hagi agradat moltíssim, de veritat. És un honor començar aquí aquesta ruta. Abans però us encantaré una altra que us sembla més animada, sí, que també us donarà molta energia, igual que tota la gent que esteu aquí, que per sort doncs esteu mantenint distàncies i això és el que m'agrada, eh? Igual que si hi ha gent pels balcons, doncs també moltes gràcies per ser-hi. Va, anem a fer una altra cançó més animadeta, que també ha sigut clau per aquests dies. Saludar-los a la residència també, un petó i una abraçada ben gran. I doncs ho farem amb aquesta que segurament coneixereu. Que estás cansado de andar y camina girando siempre en un lugar. Sé que en las ventanas se pueden abrir, cambiar el aire depende de ti, te ayudará, vale la pena. Una vez más, saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Vegas que estamos aquí, tothom amb les mans, som-hi, som-hi, som-hi.
Mejor perderse que nunca embarcar. ¡Venga, sanitaris! Mejor tentarse a dejar de intentar. ¡Vamos! Aunque ya ves que no es tan fácil empezar. Sí, sé que lo imposible se puede lograr, que la tristeza algún día se irá y así será. La vida cambia y cambiará. ¡Vámonos! Se dirás que el alma vuela por cantar una. ¿Cómo esteo? Saber que se puede. ¡Vamos! Querer que se pueda quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Saber que se puede, venga, querer que se pueda quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Vale más poder brillar que solo buscar ver el sol. ¡Venga, venga, Somi! Us trobo molt a faltar, eh? Sentarse la cara color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Saber que se puede, pueda quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Saber que se puede. Doncs bueno, família, de veritat, moltes gràcies, sanitaris. Un aplaudiment pels sanitaris ja últim. Molt bé. I res, seguiu així, que feu molt bona feina i molta força, molts ànims. Família, que vagi molt bé, Juan. Vinga, som-hi. Tentar al futuro con el corazón, saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Doncs bueno, gràcies a tots, de veritat. Moltes gràcies i bé, anem a continuar. Mireu, mireu aquí. Comença a haver-hi gent, però els estic demanant, sisplau, que si esteu aquí, molta distància, la gent que esteu al carrer. Moltíssima distància, no us ho demano, sisplau i per favor, i a partir d'aquí, moltes gràcies. Vinga, seguim amb el següent lloc, que no ho puc anunciar, sorpresa, sorpresa, i... Ai, ai, que bé, mira, mira, mira que m'ha portat aigua, la meva tieta, gràcies, home, home. Gràcies, faria una abraçada, però, oi, sí. La meva tieta, saluda, saluda els fans, oi. Fans no, seguidors, seguidors, eh. Bueno, gràcies, eh. Fins ara, que vagi bé. Oh, va, mira, tinc aigua, té. Gràcies a la tieta. Adéu, que vagi bé. La Maria. La Maria. Sí. Per què puja, la Maria? Sí, puges fins aquí. Com les escales, no? Merci, eh. Bueno, va, doncs ens dirigim a un altre lloc. A veure, ara... Ui, aquí haurem de vigilar. Solsona, després d'haver fet aquí aquesta primera actuació, doncs ara ens n'anem a un altre cantó. Aviam, aviam, sorpresa, sorpresa. Saludar a tothom, a la Gemma de Cal Jordana, a la Susana de Banyoles,
La Carme Mas d'en Pinós, la Pilar Guals. Moltes gràcies a tots per ser-hi, de veritat. I ara estem ja en un altre indret. Vinga, pararem aquí. Pararem aquí, tornarem a engegar. Mira, si vols, per aquí, aquí on hi ha els invàlids. Aquí, perfecte. Amb aquest aparcament mateix, perfecte, molt bé. I anem a continuar amb la següent cançó, aviam si aquí... Ui, aquí tenim força gent o què? Bueno, els balcons, aviam si hi ha els balcons amb bastanta gent o què? Ens trobem ara mateix a la plaça del Camp. A la plaça del Camp, vale? Vinga. Ui, no es pot fer tot alhora. Ui, va. Eh? Un moment, què? No ho sé, Sembla que mala idea, O bueno, no ho sé. Fiquem el cotxe allà al mig. Vols dir que serà bona idea? Com, és que no ho sé, em fa por que... Vale, comencem. Bueno, jo vaig cantant i ja està. I... Sí. Jo començo a cantar aquí. Sí. Llavors donem la volta. Papa, donem la volta i passem per allà al carrer Llobera. Ai, vull dir al carrer Castella, directament, sense parar. Vale? Sí. Doncs vinga, som-hi. Això ens gira, que tot veu. Això ha d'estar així. Vinga. Doncs vinga, comencem amb la següent cançó. Què tal, com estem? Que es passeja bé música, que sí? Vinga, prim, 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 i mor de gana, endavant, som-hi! I mor de gana, prim, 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 i mor de gana. Sóc un pobre home, ara sí, que té molt senderi. Vinga, després de la guerra, no hi havia tiberi. I vaig enxufar-me, en un ministeri. Jo faig ordenances, afluixa, ballant el registre que no t'atrap, però tinc una paga, petita i sinistra, bones, però potser algun dia, em farà ministre. Vinga, tots a ballar, diu així, prim, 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 i mor de gana, prim, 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 i mor de gana, Els budells em ronquen, tinc el ventre buit, ai, ai, i això significa, què significa? Que no hi ha res buit, avis! Però per més desgràcia, casa som buit. Vinga! La dona no rutlla, Ramon, el treball l'espanta. La sogra és feroxa, té molta carpanta. Vinga! Batu a la sogra, i el Déu qui l'aguanta. Vinga, sarrumbita! Prim, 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 i... T'he de ficar un pal ara, Prim, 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 i mor de gana, Quatre fills que tinc, són del meu calvari. Doncs acostumaven, a menjar diari. Per això els he tancat, en un seminari. L'única que penca, ai, és la meva filla. Som-hi! Al carrer l'estat i va fent calderilla. Vinga, família, una mica de ballet, va, ja que esteu en família. Així diu no, no, ui, complicat, Vinga, prim, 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 i mor de gana, Prim, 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 i mor de gana, Vale, no sé si estan per aquí les noietes del Montgrèn. La Imma, la Ioli. Hola, oi, talés? Com esteu? Espera, mira, les anirem a veure amb distància. Vale, anirem a veure-les amb distància. Mantenim distàncies, però goita. Aviam, hola, Ioli, com va? Oi, que la Teresa, saludeu, noietes del Montgrèp, Vinga, ja anem a Vinga, prim, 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 i mor de gana, no sé tu res. Prim, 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 i mor de gana, Prim, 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 i mor de gana, Prim, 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 i mor de gana, sí! I s'hi acabó, família!
Moltes gràcies. Bueno, què, com ho porteu això? Com va el confinament, bé? Sembla que ara ja podem sortir, carai, tu, tot bé. Aquest cotxe està molt accelerat, no? Bueno, ens estem passant de meravella, que sí? Bueno, anem a continuar. Els que esteu al carrer, torno a repetir, ho aniré repetint cada vegada que pari, mantingueu les distàncies, importantíssim, vale? I els balcons. I mira, tenim una persona aquí al balcó, saluda. Papa, que és maca! Allà en tenim més. Hola, mira, que guai. Moltes gràcies per ser-hi, de veritat. Gràcies pel vostre suport. I anem continuant aquesta ruta pels carrers de Solsona. Agrair doncs a l'Ajuntament de Solsona també per concedir-me aquest permís per poder fer aquesta actuació i em fa molt feliç, de veritat. Tot i que no puc tenir el públic com m'agradaria, em refereixo a que no puc tenir una plaça plena com abans, però estic molt content dels que esteu als balcons, dels que ens passàveu caminant i esteu mirant l'actuació. Moltes gràcies, eh? Vinga, va, anem continuant. Endavant, papa. Start. Ja que posem el micro aquí, espera un moment, que fico el mòbil. Un moment, para. Que vull ficar el mòbil. Uf. És que no em sent, amb el motor no em sent. Va. Vinga, seguim amb la següent cançó, perdoneu si s'acopla, estic massa a prop. I em sembla que la millor cançó per començar és aquesta, va. Una mica de resistiré, que se'ns va, es va. Hey, som-hi. Endavant, Joan. I amb aquestes mans, Montse, som la Montse, va, ara sí, vinga. Som-hi. Ciudad, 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 va, Pilar. Vinga. Cuando pierdo... Ui, s'acopla aquí dintre. Mirant que passi, així, així. Vinga, tira. Cuando duerma con la soledad. Ara sí, això pel grup. Cuando se me cierren las salidas. Vinga. Y la noche no me deje en paz. Andaban. Cuando el mundo nace en la locura. Mira, si no me acuerdo, hola. Cuando en mi moneda salga cruz. ¿Cómo esteu? ¿Tot bé? Cuando diablo pase la factura. ¿Quan obrireu? Aviat, eh? O si alguna vez me faltas tú. Venga. Resistiré erguido frente a todo. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, con mayor resistiré. Aviam si tenim més balcó, gent del carrer Castell, sortiu al balcó, va. Ei, en tenim un aquí, que guai. Molt bé. Quines tenim, aviam. Va, és que anem tots a caminar, eh? Què tal? Aneu a caminar avui? No, per avui no, eh? Descansar avui, eh? Molta màgia. Vinga. Cuando mi enemigo sea yo, familia. Com esteu? Cuando me apuñale la nostalgia. Com estàs, Teresa? Teresa, dic el teu nom, eh? Sí, eh? Vale, és que a vegades m'equivoco, eh? Vinga. Resistiré erguido frente a todo. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, ja amb aquests balcons, resistiré. Aquí no hi ha gaire gent, eh? Resistiré. Vinga, ole! Com esteu? Aquí us agrada l'actuació, eh? Molt bé. Molt bé, hi ha un gos calladre, també està cantant. Que bo. Ara m'he perdut ja de la cançó, tu. És tanta l'emoció. Ei! Bueno, fa molta il·lusió que hi sigueu, eh? Aquí espiant l'actuació. Gràcies, de veritat. Un petó. Resistiré. Aitor. Ei!
tothom. Carai, quin munt de flors, eh? Que xulos aquests carrers. Jefe, ¿o no teniu? Ah, vale, vale. Oh, sí. Moltes gràcies. Ara és la part instrumental, eh? Però bueno. Ah, records. Vinga, seguim amb la següent cançó, família, i ho farem ara amb aquesta del Ronan Keating, de la pel·lícula... Vas, em cantaré un trosset, que em sap greu. De la pel·lícula de... It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the door. And twice a minute I can never abide what I hear when you don't. Aquesta és Vaig, vinga! This smile on your face lets me know that you need me. There's a fuse in your eyes saying you never leave me. The touch of a glance say you get to me whenever I fall. Gràcies! Vinga, continuem! You say it best. Vine, Maria, vine aquí, saluda la càmera, sisplau. La Maria avui que m'està fent fotos i està fent un reportatge maquíssim. Després us passaré el seu contacte, a la seva pàgina d'Instagram, eh? Vinga, som-hi! All alone I can hear people talking a lot. Com va? Esteu bé, família? Hola! But when you're home in near, what is, you're now out the crowd. And twice as many, I can never find what's been said between your heart and mine. Vinga, som-hi, Sant Roc! The smile on your face, that's me know that you need me. There's a fuse in your eyes saying you never leave me. The touch of a glance say you get to me forever I fall. See, you say it best when you say nothing at all. Vale, aquestes mans cap a l'esquerra i cap a la dreta. Vinga, som-hi! Vinga, vinga, va! Aquí al davant, que tenim molta gent aquí al davant, eh? Som-hi! Oh, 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 this smile on your face lets me know that you need me. There's a fuse in your eyes saying you never leave me. The touch of a glance say you'll get me wherever I fall. Vinga, continuem, som-hi! And you say it best when you say nothing at all. Com esteu? Tot bé? Si algú fa vídeos, fotos, etiqueteu-me, eh? @MarcAnglarill, em faré un favor. Vinga! Ara tornarà per aquí i marxarem cap a un altre carrer. Espero que us hagi agradat aquesta interpretació. Oh, the smile on your face lets me know that you need me. There's a fuse in your eyes saying you never leave me. I'll see you on Instagram, com va? You say it best when you say nothing at all.
Moltes gràcies. Vinga, va, continuem. Som-hi, endavant. Com vas? Mira, mira, quants mòbils. Mantingueu distàncies, sobretot. Vinga, no mires a los ojos de la gente, me da miedo, siempre miente. No salgas a la calle cuando hay gente, y si no vuelves, y si te pierdes. Venga, venga. Y si te pierdes, no me invito. ¡Vámonos! Pero yo fui, Somi. Tras la esquina, espera un momento en que no me miren y meterme dentro. Era mío, oportunidad, Somi. Unos entran, otros van saliendo, y entre el barullo yo me cuelo. ¿Dónde vas? Ahí me colé y en tu fiesta. No hay público, no puedo demanar, ya tres de cançons. Joan, ¿cómo vas? ¿Tot bé o qué? Un tan niña mona, pero ninguna sola. Atenció, tenim el president del Carnaval de Solsona aquí. Gràcies per deixar-me el grup Electrogen, de veritat. Ja us mencionaré, eh? Vinga! Oh, oh, una joven. ¿Con la qué? Con la que irá a contemplar la luna llena sobre París. Vinga, vinga, ha transformado en hombre a Denis. Seca, com va això? Au! No, s'acopla molt aquí, els carrers són estrets. Com va això? Una mañana fría llegó Carlos III, con aire sin estelis. Guapa! Bajó de su caballo con voz profunda, le dijo a su lacayo. Elis, com diu? Ahí está. La què? Eso! Ahí está viendo pasar el tiempo. ¿La qué? ¿La? ¿Qué va? Y yo caímos enamorado de la moda juvenil, de los precios y rebajas que yo vi. ¡Hola! Enamorado de ti. Sí, yo caí enamorado de la moda juvenil, de los chicos, de las chicas, de los maniquís. Enamorado de ti. Venga, aquestes mans. Mírala, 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 mírala. La què? La puerta de Alcalá. Mírala, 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 mírala. Com diu això? La. Molt bé. Mírala, mírala, mírala. Ahí está viendo pasar el tiempo. Venga. Vamos. ¿Dónde está nuestro error sin solución? ¿Fuiste el culpable o no fui yo? Ni tú ni nadie, nadie puede cambiarme. Mil campanas suenan en mi corazón. Qué difícil es pedir perdón. Ni tú ni nadie. Quina cosa més petita, per favor. Maria, enhorabona, guapa. Cuida't molt, eh? Vinga, solta, solta. Vamos a tocar un rock and roll en la Plaza Mayor. ¿Cómo va eso, eh? ¡Ole! La gente se aproxima por la calle principal. ¡María Alba! Vamos a tocar un rock and roll en la Plaza del Pueblo. ¡Venga, venga, venga, venga! Vamos a tocar un rock and roll y nadie nos va a parar. Va a parar, a parar. La gente se aproxima por la calle principal. La gente se aproxima por la calle principal. Oi, família! Moltes gràcies, quin balcó més xulo que teniu aquí, eh? Teniu espai, eh? Bueno, Maria Alba, vine, vine, vine. Vine, vine, sí, vine aquí davant un moment. Vale? Atenció a tothom, saluda la càmera. La Maria Alba, la germana del meu pare, que es connecta cada tarda als meus directes. Gràcies per ser-hi, eh? Oix. Quina llàstima que ara no ens podem fer petons ni braçades, eh? Però bé, no arribaran, eh? Que sí? Eh? Que sí? Bé, no. M'has portat aigua, també? Oh! És, bueno, com vulguis. Bé, per tu, per tu. Sí, cap problema. Doncs bé, que anem a continuar, aviam. Que em permeteu un segon, que selecciono la cançó, sí? Anem a mirar. He de ficar el micro al revés perquè si no se m'acopla, eh?
ja podem anar seguint. Endavant, vinga, va. Com ho tenim, això? Una mica de rock and roll, eh? I just think a call off. I just, I can't handle it. I just think a call off. I advise, I get one to it. I am ready. Crazy little thing called love. Vinga, tots allà. In a great long night it swings, oh it times, and then it's a long ride, and moving by the feel like ready, raise a little thing for love. There goes my baby, and she knows how to rock the road, see the lights on in the way, she pulls me hard and gets me fever, then she leaves me in the cool, cool swat, oh yeah. Fins ara! Mua, gotta be cool, endavant, endavant! Relax, again, I get all my time to be back, say it, I'm tired, and then it's a long ride, and my little bike, I feel like I'm ready, crazy little thing called love. Say it! Hola, família! Com estem? Vale, vale! Ja passes, ja aquí. Ja no, ja no. Coses del directe. Sobretot, mantingueu distàncies, eh, família. Espai, eh? Aquestes mans, vinga! Hep, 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 hep! Som-hi, som-hi! Vinga. It's ice, and then it's a long ride. When we divide, I feel like we're ready. There's a little thing called love. Ho estic molt alt, eh, noi? Escolta, què fas, metro 90, més o menys? Sí? A veure. Si no em sap igual que jo, si tu vas a mi culer, si vamos! Si pus mi hat and there's my fever, can't you leave me in the cool, cool swat? Ha! Vinga! I gotta be cool, relax, oh yeah. Crazy little thing called love. I say crazy little thing called love, come on. I say crazy little thing called love. I say crazy little thing called love, called love. A crazy little thing called love. I say crazy little thing called love. I say crazy little thing called love. I say crazy little thing called love, called love, called love. Plaça Major, com esteu? Com va això? És un honor cantar per vosaltres, és un honor veure-us aquí als balcons i sobretot els que ens afegim nous, eh? Ho vaig dient molt, però és la condició que tenim amb el permís, eh? Que mantingueu distàncies si hi ha gent al carrer, eh? Sobretot evitar el màxim d'aglomeracions possible, eh? És a dir, no se'n pot fer cap. Bueno, doncs bé, moltes gràcies. Adelina, com estàs? L'Adelina ja té la perruqueria oberta, eh? Si algú hi vol anar, que ho sapigueu, eh? Igual que el bar de la plaça, també el teniu obert per vosaltres. O bé, el Drac, també aviat, obrireu, no? Prima, Ingrid, això ja està obert, eh, que sí? Prima, cosina, la meva cosina té un centre d'estètica aquí, molt maco i recent arreglat, que si algú vol anar a depilar-se, a fer-se la fotodepilació, a fer-se les ungles, bueno, molts tractaments, inclús massatges, que us oferirà aquí, a l'essència estètica, eh? El plaer de cuidar-se. Vinga, va. Olé! Ei, bravo! Vinga, va, continuem, família. Fins ara. Anem amb la següent cançó, va. Oi, tals? Ei, com esteu? Vinga, esteu bé els de l'Instagram? 342, ara mateix estem connectats aquí. Moltes gràcies. I anem a continuar amb la següent cançó, que serà aquesta d'aquí. Una mica de Frank Sinatra, anirem canviant d'estil. Ara no va, això. Tens que bloquejar d'això, tio, ja m'estàs com por. Ara no va, tio. No va, tio. Hòstia puta, no va. No va. Ja m'estàs com por, tio, per això. Bé,
Bueno, tenim una mica de problema tècnic, soluciono un no re, continuo amb la cançó, eh? Família, a vegades aquí amb el grup electrogen s'acumula molt escalfor i els aparells se sobreescalfen una mica, però bueno, ho tornem a engegar i s'entén, eh, que sí? Eh, que m'ho perdoneu? Bueno, doncs mentrestant, escolta quin temps, eh? Pensava que plouria i mira, aquí estem. Anem a veure? Va, ara sí, ja sembla que això ja torna a funcionar. Els de l'Instagram, com esteu? Ara engego, eh? Que hi ha una mica de... d'escalfor aquí dintre i se sobresaturen els aparells, eh? Vinga, som-hi, endavant! Vinga, Ton! I want to be a part of it. Que modern! New York, New York. This bag of our shoes, they are longing to stray right through the very heart of it. Carme, New York, New York. Com estem? I wanna wake up in that city that doesn't sleep. I'll find the king of a hill and the top of the list. This little town blues, they are melting away. I'll make a brand new star of it in all New York. Andavant! He said I'm gonna make it, and then you'll come on, come to New York. Tommy, come fly with me, let's fly away. Així m'agrada, així. And if you can use someone's at the bush, doncs vinga, Núria, fly for one day. Come fly with me, let's fly away. Vinga, veïns al carrer Llobera, come fly with me, let's blue down to blue. Endavant. In the lemonade, there's a woman there, and his tooth is good for you. Don't fly with me, let's fly you away. Don't fly with me, let's fly, poco, let's fly away. Sí. Vinga, vinga, no hi ha ningú al carrer Llobera? Està tot molt desèrtic, eh? Vinga, si sortiu, mantingueu distància, sobretot. I've got you on my skin. I've got you and deep in my heart of me. Para aquí un moment. So deep in my heart just to throw that night of the shade. I've got you on my skin, hey. And sacrifice anything gone what night of the shade. So that's bringing that voice of the night to repeat by myself and repeat in my ear. Don't you know, you fool, you never can. We're used to reality, wake up your mentality. Find anything over the night of the shake you to by myself. Cause I've got you, you on my skin. I've got you
on my skin. Vale, i ara farem l'última, vale? I've got you. M'agradaria molt que us agaféssiu com a parella, vale? Perquè anem a fer un tros de My Way del Frank Sinatra. Vinga, va, som-hi. Ai, Lluïsa, que guai. And now, the end is near. So I face the final curtain. My friend, I stay it clear. Instead my case, of which I'm certain. Leave the light that full I'm travel it. And every highway and more, much more than this, and did it my way. Yes, there were time I'm seeing it, when a bit of more than I could need. That's true, it all the day was gone. I read all and speed all when a little more than I could need. And did it my way. Bravo. Moltes gràcies a tots, de veritat. Bueno, he de deixar aquesta zona, vale? Moltes gràcies a tots per haver estat aquí, per haver-me fet costat, pel vostre suport, per haver sortit als balcons i res. Ho podeu seguir veient a través de l'Instagram, d'acord? Doncs anem cap a un altre cantó de Solsona, que anem superjustos de temps. Gràcies. Adéu. Família. Ui, ens anem cap a un altre cantó de Solsona, tan sols queden 10 minuts, no sé si donarà temps. Ja. Maria, vols pujar? Bueno, com ho fem? Anem cap baix al pont. Sí, va, vens, vas caminant. Vale, vale. Com tu vulguis. O si no, espera't. Vale, vale. Bueno, com, tranquil·la, no hi ha pressa. Si no, és igual, ja està, com tu vulguis. Perfecte, cap pressa, cap pressa. Estem cap al carrer de la Màfia. Bueno, no, no, no. És que no puc dir. Va, que bé. Uepa, vinga. Ens anem cap a un altre cantó de Solsona. Ha anat molt bé, la gent ha mantingut distància. Estic contentíssim. I a més, han sortit tots els molta gent als balcons, que no m'ho esperava pas, eh? Doncs vinga, ara ens anem cap a un altre cantó, no ho puc dir, vale? Sobretot, si esteu pel carrer o m'esteu veient pel carrer perquè heu anat a caminar, mantingueu distàncies, no feu aglomeracions, vale? Que ha anat molt bé i no n'hi ha hagut cap i ha anat tot sobre rodes, la veritat. Ei, la Isa del Milar, ei! Ui, mira aquests altanes que no es tombin. Ui, què ha passat aquí? I ens anem ara doncs a un altre cantó, va. Deixa'm veure aigua, estic dissecat, eh? Uah, quina set, per favor. Gràcies, tieta Eva i tieta Maria Alba, que me n'han vingut a portar. I ja serà l'últim. Bueno, no tothom sap on és el carrer que he dit, eh? Fina. El que passa és que li havia de dir la fotògrafa i se m'ha escapat, però bueno, no crec que això comporti cap problema, vale? No tothom sap on és aquest carrer que he dit, vale? Vinga, ai, tenim dos preguntes. A quina temperatura esteu a Solsona? Doncs ara mateix estem a uns 20 i algo, 23 graus, no? 20? I no, 20 i algo, 20 i algo graus. I 8. Una calor, watch. Oita, la
la Teresa de Cervera, la germana de les Muntanyanes, de les del Montgrep, la Clàudia de la Sala, els del Milà Prefol que diuen que estem a 17. Adéu! Adéu! Saludem tots aquí, eh? Adéu! L'Erica Bernadó. Vale, vale, vinga, vinga, que estem arribant a un altre punt de Solsona. Gràcies als 320-330 i pico que hi ha connectats, moltes gràcies. També gràcies a mi, als de Correus, eh! Adéu! Els que ens esteu connectats aquí, moltes gràcies, de veritat. I tira més amunt, aquí no dona pas temps de fer-ho. I doncs anem a acabar aquesta actuació, vale? Vinga, va. Si coneixeu Solsona ja sabeu on sóc. I si esteu pel carrer no feu aglomeracions, eh? Torno a repetir, eh? Vale, aquí està bé. Doncs va, som-hi. Aquí, anem a veure si surt algú. Al balcó. A veure, de moment no hi ha ningú. Ara quan senti, mira, aquí hi ha algú. Ei, hola. Vinga, va, anem a connectar aquest micro, aquest mòbil aquí, perquè pugueu veure l'actuació. Anem a veure. Se'm baixen els pantalons, no pot ser això. Ui. Vinga. No quedarem bé, eh? Bueno, estimats veïns del carrer de la Bòfia, com esteu? Bona tarda. Hola, hola, que hi ha algú per aquí? Que esteu vius? Que esteu? Que heu anat a caminar o no? Eh? On esteu? Va, sortiu als balcons, que us faré un parell de cançons per tots vosaltres aquí al barri. Mira, mira, es van aixecant persianes, va sortint gent als balcons. Bueno, quants dels que esteu aquí, aixequeu la mà. Quants dels que esteu aquí em seguiu a l'Instagram? Aviam, que aixequin la mà la gent, que aixequin... Mira, un, dos, aquí, que em segueixi a l'Instagram. Tres, déu-n'hi-do. Quatre, cinc, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Està bé, moltes gràcies a tots pel vostre suport. Aquest any no sé si hi haurà festa del barri, si no hi és, doncs us faig una cançó a un homenatge a aquest barri. I ho fem, doncs, amb aquestes que sonen així. Va, anem a veure una mica d'alegria. Vinga, som-hi! Quiero que todos hagamos palmas. Vinga, aquestes mans. He, he, he. Som-hi, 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 som-hi. Vinga, endavant, quan vulguis. Sí, ara, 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 ara. Vinga, aquestes mans, som-hi! Oi, del gos, ben aficionat, tu! Gràcies, vinga, hola! No vuelvas más, ya no te quiero ver. He sufrido tanto por tu querer. Mentirosa! Tenim un cotxe, feia de regulador del trànsit. Vinga, Ramona! Mentirosa! No vuelvas más, nunca más. Hoy tiene dueña mi corazón. No creo más en tu falso amor. Mentirosa. Así me agrada, venga. Venga, venga, venga. Mentirosa. No vuelvas más aquí. Nunca más. A mis brazos. Venga, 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 venga. Mentías cuando me decías que yo era solo para ti. Mentías cuando me decías que si mi amor no era... que este guamón, madre me va. Mentías de mí, te reías y te burlabas de mi gran amor. ¡A la guapa! Mentías de mí, te reías, me destrozaste el corazón con tus mentiras. Vale, venga, tothom amb aquestes mans, som-hi, va. He, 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 som-hi ben fort. Venga, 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 venga. Que se senti, que no se sent res, eh? Aviam aquestes mans. Ara sí, ara se sent més bé, eh? Molt bé, vinga, carrer de la Bòfia. Mira-la, és que li he de cantar, eh? No tiene dueña mi corazón. No creo más en tu falso amor. Mentirosa. Bueno, això és mentida, eh? El que et dic aquí. És la cançó, eh? Però jo t'estimo molt, eh? Molt, molt. No vuelvas más, nunca más. I
gràcies d'allà. A mis brazos, hoy les champis, por favor. Va, una mica de bailoteo, venga, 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 va. Va, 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 una mica, va, va. Que us faig totes les cançons que em demaneu sempre. No s'hi mal, eh? Ai. Venga. Mentías cuando me decías que yo era solo para ti. Mentías cuando me decías que sin mi amor no eras feliz. Mentías, de mí te reías y te burlabas de mi gran amor. Mentías y yo te creía, me destrozaste el corazón. ¡Hey! Con tus mentiras, me destrozaste el corazón. Con tus mentiras, ¡sí! ¡Ole! ¡Wow! Com mole! Quins aplaudiments, mare meva! M'agrada molt venir aquí perquè, a més, retumba molt això, eh? Bueno, col·loca't allà on vulguis, de manera que ho escolti tot el pont. Tanta gent com puguem aquí que estan als seus balcons. Gràcies per respectar les mesures de seguretat. Moltes gràcies. I Núria, aquest any què farem? Hem d'esperar o què? Esperem una mica, no? Aviam com avança. Si no, què farem? 2 metres, 2 metres, 2 metres i ballar en línia, tu, res de parelles, eh? Tothom a la pista a ballar, eh? Que les parets no s'hi poden refeixar perquè pot ser que hi hagi el virus, eh? Malament, eh? Doncs bé, bueno, Núria, gràcies per totes les vegades que has comptat amb mi per venir aquí en aquest barri, que a més, jo vivia aquí davant, al quart pis, que quedava mirant a la carretera de Manresa, de ben petit, eh? Ara visc a la carretera de Manresa, però als edificis de davant de la Sebi, és a dir, que tot això ha canviat, eh? Bueno, com va per aquí? Com esteu? Teniu ganes de sentir alguna cançó? Sí? Vinga, anem a fer un parell de cançonetes aquí, que és el màxim que se'm permet, i ja doncs donarem per acabada aquestes sessions de música. Ei, mira el Ramon, la Dolors, tota l'Enriqueta Soler, aquí també mirant l'actuació, moltes gràcies per ser-hi, m'agrada que estan mantenint les distàncies, és molt important això, perfecte. M'agradaria poder que es posessis una mica més endavant, que ho poguessin sentir més els d'allà i tot això. I a veure quina cançó trio. I quan s'hagi col·locat bé, doncs cantarem un parell de cançons per tots vosaltres, que espero doncs que us agradin i les disfruteu moltíssim, eh? Doncs vinga, que ja ho tenim això, eh? Ja quasi ho acabem. I a més, doncs, ens en sortirem, eh, que sí, família. Pues vinga, va, molts ànims. Ja està bé, ja està bé, ja està bé. Perfecte. I a més, hi ficarem una mica de ritme. Som-hi! Hey, aquests balcons, va, aquestes mans. Som-hi ben fort, va. Venga, som-hi! Todo aquel que piense que la vida es desigual tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura. Hay que vivirla. Todo aquel que piense que está solo y que está mal tiene que saber que no es verdad, que en la vida no hay nadie solo y siempre hay alguien. Ay, no hay que llorar. ¿Cómo digo yo? Que la vida es un carnaval y es más bello vivir cantando. Oh, ay, no hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Oh, ay, no hay que llorar, venga, que la vida es un carnaval y es más bello vivir cantando. Oh, ay, no hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Aquestes mans, venga, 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 manteniu distància, sobretot, els que esteu aquí, el màxim de distància possible, que s'està gravant per Instagram, això, eh? Venga, venga, som-hi, apropa't una mica més, fem-ho bé, va. Així l'Instagram podrà gaudir una mica del barri, eh? Ei, bon viatge. Sí.